Hola, veus, el govern de la Generalitat decreta el confinament total de la ciutat de Lleida i dels municipis d'Alcarràs, Aitona, La Granja d'Escarp, Massalcoreig, Seròs, Soses i Torres de Segre, així com de les entitats municipals descentralitzades de Sucs i Raïmat. A partir d'aquesta mitjanit, la població ha de romandre al seu domicili i només es podrà sortir al carrer per desplaçaments laborals dels serveis essencials, si no és possible fer teletreball. També per assistir a centres sanitaris, per tenir cura de persones grans o dependents, o anar a entitats financeres i d'assegurances, també per motius de força major. També es poden fer activitats de lleure i esportives només amb persones del grup de convivència. A més, queden prohibides les trobades i reunions de més de 10 persones, tant en l'àmbit públic com privat, i en aquestes trobades no es permet el consum d'aliments ni begudes. No es podran fer casaments, serveis religiosos o serveis fúnebres. Sí es podrà sortir de casa per atendre horts familiars d'autoconsum. Pel que fa a establiments d'alimentació, s'hi podrà anar. En canvi, a la resta de comerços només s'hi pot assistir amb cita prèvia. L'hostaleria i la restauració només podran oferir serveis a domicili o de recollida amb cita prèvia. També es tanquen les discoteques, locals d'oci nocturn, gimnasos, piscines, zones infantils, locals culturals com biblioteques, museus i arxius, així com els teatres i els cinemes. També s'anul·len els esdeveniments esportius i no obriran, com hem dit, les piscines. En canvi, es mantenen els casals d'estiu i les colònies. Tot i això, tant els participants com els monitors hauran de tenir el seu domicili al municipi on es fa l'activitat. Les mesures també afecten el transport públic en totes les seves modalitats, però no la circulació per autovia o autopista amb origen o destinació fora de la comarca del Segrià. Tampoc afecta el transport de mercaderies. Aquest enduriment del confinament se suma al confinament perimetral de tota la comarca del Segrià, que es manté actiu. El govern espera que en 15 dies les mesures tinguin efecte per reduir els casos de coronavirus a la comarca. La població ha de romandre en el seu domicili, la circulació per les vies d'ús públic respectant les mesures de protecció ja establertes. El que estem intentant amb totes aquestes mesures de salut pública és reduir el nombre de contactes de les persones. Tenir contacte només amb aquelles persones amb les que habitualment convivim. I és que la comarca del Segrià ha sumat 190 nous positius de Covid-19 respecte a l'últim balanç i acumula 3.180 casos des de l'inici de la pandèmia. Des que es va confinar perimetralment la comarca del Segrià ha sumat més de 700 casos. Si ens fixem en les dades de la província, s'han sumat 246 nous contagis, 242 corresponen a la regió sanitària de Lleida i només 4 a la regió sanitària de l'Alt Pirineu i Aran, amb el que ja són més de 5.200 infectats des de l'inici de la pandèmia. La xifra de morts es manté en 242 i s'han donat 10 altes més i ja són 1.399 les persones que han superat la malaltia. El nombre d'hospitalitzats tampoc para de créixer i fins a la data hi ha 105 persones ingressades als hospitals de Lleida Ciutat. Avui també hem sabut que una seixantena de treballadors del centre de treball Bonària, situat a Guissona, a la Segarra, han donat positiu de coronavirus. La companyia ha emès un comunicat en què explica que des del mes de juny s'han fet 3.000 proves PCR als seus treballadors i que un 1,2% de la plantilla ha donat positiu en el diagnòstic de la Covid-19. La majoria asimptomàtics, lleus i sense hospitalització. Bonària assegura que s'han seguit els protocols amb l'aïllament de tots els afectats i dels contactes per tallar les cadenes de transmissió i que la situació actualment és de normalitat, amb una taxa d'incidència a la baixa i sense cap brot.